l'entrada. Demà entra en vigor la llei que liberalitza el mercat elèctric, tal com va passar mesos enrere amb la telefonia o l'accés a internet. A partir d'aquesta data hi haurà al mercat diverses comercialitzadores a través de les quals es podrà contractar la llum. Amb aquesta liberalització, els consumidors tindran l'oportunitat de contractar l'energia elèctrica amb la companyia que desitgin, aprofitant les millors ofertes i descomptes que aquests ofereixin. En aquest context, l'empresa usonenca Wenidon ha creat una nova divisió especialitzada en l'assessorament de la contractació d'energia, sigui elèctrica o gas. Nosaltres fem la visita amb el client, el que fem és fer un estudi de la factura, intentar buscar la millor comercialitzadora que hi ha al mercat, buscar el millor descompte i després tancar la contractació amb el client, amb aquesta comercialitzadora, sense que hi hagi cap cost. Una iniciativa que sorgeix per la demanda d'informació sobre aquest nou mercat energètic amb l'entrada de grans comercialitzadores com Unión Fenosa, Factor Energía, Cèntrica, etc. en el territori. Aquesta liberalització pot comportar per als consumidors augments o estalvis considerables en l'import de la factura de la llum. La finalitat de Wenidon és aconseguir un important estalvi econòmic tant per les empreses com per als particulars.